Les guitarres tornen a estar en plena forma i jo crec que tindran més protagonisme. Aquests pròxims anys tindran bastant protagonisme, crec jo. M'agrada que diguis això perquè hem de parlar de futur. Vivim en un moment que les coses estan fotudes a nivell geopolític, estem pitjor que mai. La nostra escena local ens estem quedant sense sales. Estem en un modo resistència a nivell cultural, sobretot la cultura alternativa, no? Tot i així, sempre s'ha de tirar endavant. Llavors, el que volia era una mica tirar unes idees de com veieu cada un de vosaltres, cap a on anirà una mica el consum. Marta, digue'ns tu com veus com a fan i també com a promotora. A veure, avui en dia és que, sobretot a Barcelona, el tema de concerts en directe és molt diferent que a Madrid, per exemple. O sigui, el mateix concert a Madrid i a Barcelona tens el triple de gent de Madrid que a Barcelona. No sé què és, però passa molt. O sigui, el mateix concepte, exactament el mateix concert. El fas un dissabte a Madrid i un dissabte a Barcelona, ho dic per comparar el mateix dia de la setmana, Madrid, Pamplona o llocs, inclús ciutats no tan grans, o sigui... Jo crec que hi ha una instrumentalització d'això des de dalt. Jo ho noto en el meu segment, que és l'oci nocturn, noto com cada cop està més perseguit. Tot és més complicat. Veig les pals a les rodes constantment. La comparació amb Madrid és... A l'escena barcelonina jo espero que remunti d'alguna manera que noves generacions comencin a anar a més concerts. Tu creus que, per exemple, podria ser que tornéssim una mica com a l'extraràdio? Dic, perquè quan era jove a mi no em costava... Jo vivia allà i els bloques fantasma i, bueno, ara em dius d'anar a la Trini i no vaig a la Trini. Tinc la idea que potser tornarem a lo més bàsic, que és agafar un local i muntar-te tu la moguda, no? El que aquí per estar on es fa a l'Ateneu no barris. No és a un Razmataz, no és així. Llavors això també dona proximitat. Per això també necessitem que els joves vagin, perquè nosaltres no mantindrem l'escena, però els joves són els que hauran d'anar i no sé si els seus hàbits de consum són els... És que és molt difícil perquè tenen molts inputs a la gent jove. I a més, tinc gent que agrada el death metal però que li agrada el reggaeton també. I estan com muy dispersos. Bueno, tampoc em mola tant perquè com em molen tantes bandes no vull anar a este concierto, sinó que quiero ir a bailar reggaeton a la plaza del pueblo, jo què sé. Llavors no sé si realment consumiran més. Que nosaltres a la nostra època sí que potser teníem allò del guilty pleasure de dir, hòstia, si te gusta una cosa no te pot gustar la otra. Era molt estrany. En canvi, ara és veritat que la gent jove escolta molt de tot. Potser necessitem aquí 10 nanos o 10 nanes explicant què escolten i com veuen això dels concerts, no? Perquè potser nosaltres no podem opinar, no podem dir per què no van tant als concerts. També el que volia dir, afegir una cosa que has dit de la geopolítica, de la situació actual, també veig que tal com està la situació actual de preu de la vivenda, temes d'atur i tal, també és veritat que la gent jove travessa un moment que no sé si tenen prou força per després tirar-se a la piscina d'organitzar coses. I jo sempre penso que hi ha futur, perquè sempre que hi hagi malalts a la música com nosaltres, hi haurà concerts, perquè sempre hi haurà bandes i hi haurà gent amb ganes com nosaltres, però també penso, hòstia, és que els nanos d'ara potser tenen més problemes a la seva vida, no? Ho tenen més dificultats com per també complicar-se la vida a muntar concerts, no? Una mica la piràmide de Maslow. Primer has de cobrir les necessitats bàsiques, tenir feina, acabar els estudis, tenir vivenda, fer una vida, no? I després l'oci, perquè al final és oci, no? I sobretot, al no tenir aquestes sales petites a un preu assequible que vam tenir nosaltres... Un lloguer de 250 euros per muntar un bolo, un jove que està a la universitat potser no pot riscar 250 euros si no té o més col·legues que facin rotllo cooperativa, diguem, venga, entre todos pagamos la sala, necessites aquest empuje, perquè si no és que no te tires a la piscina de muntar un bolo. Tu penses més, i si això lliguem amb això de l'Ateneu i tal, si cada cop hi ha més espais per muntar coses, espais públics que puguis, o gestió ciutadana, que puguis muntar coses sense deixar-te un ronyó, doncs també ho dificulta. Llavors jo crec que hi ha futur, que hi ha gent jove interessada en la música, però també veig que, hòstia, que està tot una mica complicat. Jo estic amb ell, amb el que està complicat, i llavors es preocupen d'altres temes abans. Després també crec que hi haurà un efecte rebote claríssim. Jo crec que hi ha un moment que fins i tot la gent jove s'està començant a saturar d'escoltar quin tipus de música, i aquí sí que crec que uns dels grans culpables han sigut els mitjans grans catalans, no nosaltres, que sí, Mondo és molt conegut, però és un mitjà petit alternatiu, en el fons, i jo crec que els grans mitjans catalans han fet molt de mal perquè no la gent que té 20 anys, que ja tenen una mica un criteri com a mínim fet, però la gent de 12 anys, de 13 anys, s'ha tragat tothom
els mateixos artistes que sortien constantment a la televisió, que sortien constantment al seu YouTube, que al final s'ha convertit una mica en l'estàndard que qualsevol criu o cria català escoltava perquè no li quedava un altre, perquè era molt difícil sortir-te d'aquests marges, perquè a l'escola, quan ets petit, la gent al final no escolta a tothom coses diferents, escolten un gruix que és el mateix. I aquest gruix s'ha fet tan ampli en la música en català que al final ho ha ocupat tot. Amb la qual cosa, quants grups de guitarres hi ha dintre de tot aquest espectre que estem parlant? És molt difícil que arribis si no hi ha cap grup teu del teu horizonte musical que estigui dintre d'això. Què passa? Que al final molta gent jove catalana que escolta música de guitarres està escoltant grups de Madrid, perquè els grups de guitarres que hi ha a Barcelona, tant indie com hardcore, com el que sigui, al final estan en un nínxol molt petit. I fins i tot hi ha artistes... O sigui, el Diablo de Xangai tenen més fans potser quan van a Madrid o altres ciutats que quan estan aquí, perquè aquí la gent està amb una altra cosa. I jo crec que això hi haurà un efecte rebote que canviarà. Això és una mica el que deia jo, que ha estat instrumentalitzat des de dalt, de vendre'ns una columna pop-rock català... I la més innocent, sobretot, la que cantava en català però que no posava en qüestió el sistema. Exacte. Perquè llavors sí que hi ha grups com Crim que han funcionat, però que el públic és de certa edat. O sigui, grups catalans joves que qüestionin l'estatu quo català, hi ha molt pocs. I per això s'ha potenciat aquest tipus d'artistes. I crec que ha sigut un error. Per això me n'alegro que després hi hagi grups com Perifèria, que és grup jove de gent que ve una mica d'influències molt diverses i que ve una mica a plantar cara a tot això.